Però avui també ens va bé aquest exemple per demanar-te, Pau, per una altra qüestió que han sabut fa poques hores, que és que el jutjat de lo mercantil de Palma han aprovat un procediment innovador per intentar evitar el tancament de negocis viables en una situació d'insolvència puntual. Crec que ja has llegit més o manco en detall aquesta nova ordre i aquesta nova manera de funcionar del jutjat de lo mercantil de Palma. Exactament què vol dir això, Pau? Sí, els propis jutges de lo mercantil accepten que és un mecanisme legal, perquè encara se basa en una directiva del 2019 que encara no ha estat transposada i, per tant, és una norma que encara no és d'aplicació directa en el nostre ordenament jurídic, però sí que consideren, igual que també han considerat altres jutjats com alguns de Barcelona, consideren que se pot instrumentar un procediment, li diuen prepack, que és un empaquetament previ a la presentació d'un concurs de creditors que justament té aplicabilitat en situacions com l'actual de pandèmia. És a dir, quin és el gran problema, que no se resol amb aquest prepack, però sí que intenten atenuar el problema dels concursos de creditors. Primer, que els nostres empresaris, que tenen una cultura empresarial de tancament bastant lamentable, el presenten sempre massa tard. Els concursos de creditors no s'han de presentar quan ja no tenim ni un euro dins la nostra caixa, sinó que s'han de presentar quan la previsió d'insolvència és actual o futura. Per tant, els concursos de creditors haurien de presentar-se abans. Però què passa? Que el mecanisme del propi concurs de creditors no du a que l'administrador concursal amb el jutge aconsegueixin viabilitat per empreses que tenen viabilitat si se reestructuren les deutes, si s'arriben a acords de quitances i de plaçaments en els acreedors, sinó que du amb més d'un 90% en el tancament i la liquidació. Què ens diu aquest nou acord? Pues que si hi ha empreses, per exemple, hotels, restaurants, comerços, que eren viables abans d'una crisi fortíssima, d'una situació que ha duit a la insolvència de cop, però que venent part de la seva estructura organitzativa, per exemple, venent un hotel si en tenim dos, seria possible que sortíssim de la crisi, doncs ens donen un mecanisme previ en el concurs, un mecanisme on ja hi ha el que serà després l'administrador concursal, que de moment és una espècie de mentor, és una espècie de tutor de l'empresa, que s'encarrega d'arribar a acords amb altres possibles compradors i quan se presenta el concurs, l'acord ja està, diguéssim, tancat. Bàsicament això és el prepack concursal. I això pot servir per salvar empreses a les illes? Tinguem en compte que, en principi, els qui s'acolliran en el prepack són empreses que, al manco de forma prèvia, no tenen viabilitat econòmica. És a dir, és una empresa que diu, bé, jo no tenc viabilitat econòmica ara perquè la situació de pandèmia me fa inviable, però sí que podria vendre tota la meva organització o bé una part important i o bé, gràcies a aquesta venda, tindré després viabilitat o al manco, quan tingui que presentar un concurs i me'n vagi a liquidació, hauré pogut liquidar l'empresa a preu de mercat i no a un preu de derribo, que és el que passa quan ja està el concurs en marxa. No és del tot una solució per a empreses que tinguin viabilitat, perquè les empreses que tenen viabilitat, en principi, poden vendre els seus actius de forma independent sense necessitat que el jutge nombri un mentor. Sinó empreses que ho veuen difícil, tal volta hi ha qualque possibilitat, però ho veuen difícil, veuen que en el final hauran de presentar un concurs de creditors, però, diguéssim, volen liquidar l'empresa a bon preu. Que això és bo per la gent que li deuen dobbers, entre d'altres, l'administració pública i els treballadors. Veurem com s'acaba aplicant i veurem si és un mecanisme, encara que no sigui, com dius, que puguin acollir-s'hi moltes empreses o tampoc la solució pugui ajudar alguna d'elles. Pere, Pau, moltíssimes gràcies un dia més per guaitar els dematins. Gràcies a vosaltres. Gràcies. Tornem